Dues de la tarda, 48 minuts. Dues de la tarda, 48 minuts. I tornen els castellers de Vilafranca. I van. Wow. Saben on està l'error anteriorment d'un intent que no ha anat bé. De fet, ha anat malament. De fet, ha anat pitjor que el 2002. De fet, ens esperàvem més. Però saben on estaven els problemes. Jo crec que Joan Vedell ha fet una radiografia molt interessant d'on estaven els problemes. Després, també, ara recordo l'entrevista amb l'Oriol Bové, on parlava de jo quan he començat a pujar i he vist les cares de la gent del Folre, ja veia que alguna cosa no anava bé perquè s'ha d'estar convençut, allò no era una pedra. Vedell és un dels enginyers d'aquest pilar de nou en Folre i Mesos i Puntals del 2002 i evidentment ha col·laborat molt també a l'hora de dissenyar tota aquesta estructura tan complicada, tota aquesta metodologia de castellística tan complicada que implica fer de casteller. I fixa't que ha parlat d'aquestes diferents seqüències a l'hora de pujar, que encara no està format tot el Folre, ja comencen a haver-hi manilles, però clar, s'ha de fer això molt coordinadament i molt acompassadament. Doncs vinga, que pugen terços. Fixeu-vos, tornem a dir allò, s'agafa com un dos, terços. Pensava quan ens explicaven sóc el portacrosses del primeres de manilles. Sí, exacte. Clar, tu dius això a algú que no n'entén de castells i diu, què dius? A l'assaig, quan cantava en aquestes posicions hi havia cares, van dir, caram. Que dius, sí. Caram, què estem fent? Això el que demostra és la complexitat d'això que esteu veient ja en directe, que avui us expliquem la xarxa de comunicació local i que seguim en directe a la vostra televisió de proximitat en aquesta coproducció entre Penedès Televisió TAC12 i la xarxa de comunicació local. També podeu seguir mitjançant la plataforma Xala. Quart situat. Carles Mata, d'esquena. Silenci, que el mantenim ben dret, eh? Si és que ho demana silenci. Vinga, Joan, no l'encantem. Atents davant, eh? Marc, muntada. Vinga, atents aquí ben dret. Vinga. Bé! Va semblar sentir, està perfecte. Vinga, Aleix! Home, les sensacions són diferents, es veu tot plegat més compactat. Puja l'Oriol, l'hem sentit abans. Ara és un primer moment crític, Som-hi. Pilar de nou, en Folre, Manilla i Puntals. No s'ha fet mai en la història dels castells. Vinga, va! Ja fan més que abans. A situar Dani de l'Amor. Ara sonen les gralles. Això ja és història. Senyores i senyors, la història del món castellers pot signar també l'1 de novembre de 2022. Pilar de nou en Folre, Manilles i Puntals. Cap mortal ha vist això. Cap mortal ha vist això. Ningú en la seva vida havia vist això. Puja el Pilar de nou en Folre, Manilles i Puntals. Darrere del Dani va la Marta Balló. Darrere la Carla Galimany i ho remata la Marta Torrents. Mai havíem vist això. Atenció que es col·loca l'aixecadora. Fa la motxilla d'entrada aixecadora del Pilar de nou en Folre i Manilles. No m'ho crec. És espectacular. És increïble. És impressionant. És brutal. És al·lucinant. És flipant. És increïble. És antològic. Puja l'enxaneta, buscarà la motxilla d'entrada, no m'ho crec, és extraordinari. Quina barbaritat, quina barbaritat. Motxilla d'entrada, el moment clau, la història, la història, la història, la història dels castells. El final de nou en Folre, Manilles i Puntals. Sí! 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 Motxilla de sortida. Verge Santa del Remei. Mare de Déu Senyor. Quina brutalitat l'hem vist, apunteu! 1 de novembre de 2022. Estratosfèric. Quina autèntica barbaritat el que acaben d'aconseguir els castellers de Vilafranca. Els castellers de Vilafranca acaben de ser una altra pàgina d'or del món casteller. Han coronat el Pilar de nou amb Folre i Manilles i li han regalat un nou rei al món casteller de la gamma extra. Increïble. Torneu a apuntar aquesta data per a la història dels castells. Pilar de nou en Folre, Manilles i Puntals. Un altre mite dels castells.
aquella porta de la gama extra que van obrir els Minyons de Terrassa el 1993, carregant el 2 de 9 amb Folre i Manilles, que ens ha portat al final de 8 amb Folre i Manilles, el 5 de 9 amb Folre, el 4 de 9 amb Folre i Agulla, el 3 de 9 amb Folre i Manilles, el 2 de 8 sense Folre, el 3 de 8 per sota, el 9 de 8, el 3 de 9 amb Folre i Agulla, el 7 de 9 amb Folre, el 4 de 9 amb Folre i Manilles, o el 3 de 9 sense Folre. Senyores i senyors, s'ha obert una altra vegada la història dels castells, brillant. Pàgina d'or de la història dels castells. Pilar de 9 amb Folre, Manilles i Puntals, carregats.